Sí, aquest any ha estat un any difícil pel que fa al tema de les entitats que treballem pel VIH-Sida. Nosaltres treballem, evidentment, des de diferents administracions, en aquest cas l'administració de Madrid, del Ministeri de Sanitat, i d'altra banda del Govern de la Generalitat. Sí que en un primer moment hi va haver-hi un desencant molt gran, no? Perquè des del Ministeri de Sanitat tampoc no hi havia una interlocució, que sempre hi havia estat des de feia molts anys. A l'haver el canvi de govern des del govern central, doncs no hi havia interlocució, era molt difícil. Tampoc no ens van assegurar que hi hauria ajudes a les entitats que estem desenvolupant projectes i programes, i són evidentment les que estem treballant i fent prevenció pel que fa al tema del VIH i les persones seropositives, no? De tot el que fa a l'atenció. I en aquest cas, doncs, hi ha hagut una retallada molt important, gairebé el 80% pel que fa a l'ajuda a entitats, a part de retallar els fons que venien directament a les comunitats autònomes. Finalment, doncs, semblava que havia de ser també una retallada important aquí a Catalunya. Les entitats vam treballar durament, vam estar treballant no només manifestant-nos fora del Parlament, sinó també dintre, i fent incidència política i treballant, i vam aconseguir doncs, que es minimitzés, però igualment ha sigut una retallada important d'un 15%, que en aquest cas pot arribar fins i tot a ser més, no? Però ens ha deixat també durant aquest any una situació molt complicada, no? Perquè hi havia una incertesa i per tant hem treballat tot aquest any pràcticament sense finançament, la qual cosa ens ha fet que les entitats hem estat intentant desenvolupar i seguint donant atenció, fent prevenció pràcticament sense ajuda institucional, i per tant ha sigut doncs, una situació molt complicada. No ho hem deixat de fer perquè també estem molt acostumats doncs, a treballar doncs, d'una manera voluntària i molt desinteressada, però també estem professionalitzats i per tant som entitats que donem un servei important, i en aquest sentit doncs, sí que s'ha ressentit, i el que no volem és que de cara a l'any que ve se'n ressenteixi doncs, i això pugui comportar doncs, més número d'infeccions pel que fa al VIH. Sí, en aquest sentit, nosaltres aquí ara mateix a casa nostra sí que tenim doncs, diferents espais de diàleg doncs, on ens podem trobar, no? De Madrid ha sigut molt complicat, no? Perquè hi va haver una reestructuració molt important, pensem que es va desmantelar pràcticament el Pla Nacional sobre el Sida, la qual cosa va afectar doncs, diguéssim, els organismes que teníem d'interlocució, i per tant doncs, ha sigut molt dificultós, no? I en aquest sentit doncs, ens ha costat moltíssim. No? Aquí a Catalunya, tot i la pressió que nosaltres hem fet, perquè hem hagut de sortir al carrer, com deia abans, però doncs, sí que tenim més espais i hi ha hagut doncs, un altre tarannà. No? Està clar que venen mals temps, no? Pel que fa al tema de la lluita contra la sida. Nosaltres pensem doncs, que no s'està donant resposta, que hi haurà més retallades des de tot arreu, ja ens ho estan dient, i això evidentment afectarà com ha afectat en altres països, no? En altres països on s'ha retallat, podem posar per exemple el cas de Grècia, on s'han retallat en prevenció i en atenció, han augmentat moltíssim els casos de VIH i les noves infeccions, i per tant no volem que passi el mateix en casa nostra. Hem d'estar molt atents i pensem que és un compromís que han de tenir les institucions i tota la societat.